Si res hem après al llarg del temps, és el valor del que fem, del que hem viscut, del que som. Creure en fer les coses com sabem i fer-ho durant generacions. Fent-nos grans apreciant les petites coses, el valor de la terra, de les persones, de treballar junts, de l'esforç i de la humilitat i la valentia de qui ens ho ha ensenyat. I tot això que el temps ens ha portat és el que ens permet estar orgullosos de qui som. Com ho estaries tu? Gràcies per tant. Gràcies a tots.